La penya de Levante Unió Esportiva del Camp de Túria va reunir-se a nit un any més per celebrar un sopar dels seus membres amb diversos representants de l'entitat granota. Pepe Puigades, president de la penya, va explicar que en estos 19 anys de vida s'han viscut moments a segona B, a segona i a primera, i que per damunt de tot està l'amor dels penyistes pels colors del seu club. Quico Català, president del Levante Unió Esportiva, va donar l'enhorabona als membres de la penya del Camp de Túria i els va reclamar suport per ajudar a que el club es mantinga en primera. També va demanar als aficionats que no s'obliden d'animar al segon equip i a l'equip femení. Bueno, pues l'acte d'avui és l'acte principal d'esta penya sempre. Des de fa 20 anys que s'inaugurà la penya, cada any ens han visitat pues, les màximes autoritats de Llevant, jugadors, entrenadors, directius, consellers, presidents, en fi, tots els estaments de Levante ens visiten una vegada a l'any i sempre coincidís pues, en el mes de febrer, que va ser la inauguració de la penya. Uns anys és una setmana antes, altres després, però sempre en febrer. I aquest acte pues, és l'acte per estar tota la penya unida i donar-los el suport que se mereixen aquests jugadors, en tots els consellers, perquè sàpiguen que així en el Camp de Turín hi ha una penya que pensa en Levante i que lluita per Levante. Des de que tenia 10 anys vaig entrar en la primera penya, que també la vaig fundar en companyia d'altres amics i tal, gent jove, en alguna personalitat més major. La penya, era la penya l'Invencible en aquell moment i a partir d'ahí pues, estic lligat a les penyes de sempre, al Llevant des de luego, des que van néixer, però a les penyes des de que tenia 10 anys. És que som un equipo familiar, que som un equipo que lluita contra les adversitats i com dia Paco Gandia, estem forjats en el llumque de l'adversitat que dia ell sempre, no? I entonces jo crec que això unix més encara a lo que és la família levantinista. Ens queden partits, jo pense que anem a fer els punts necessaris per a salvar-se i la, no siga, l'equipo, la direcció tècnica, el conseller, el president, l'afició, estem tots units i crec que ho anem a aconseguir un any més. Jo crec que celebrar un aniversari d'una penya és especial. És especial per al club, per a la institució, sobretot per als penyistes, per a la penya. I en aquest cas és molt especial. Són 19 anys, no hi ha penyes amb tantos anys i una penya amb tanta gent, amb tant arraigo, con gente que lleva muchos años trabajando por y para Levante, un día muy bonito, la verdad. Por eso estamos aquí, ¿no? Porque sabemos del trabajo, del día a día, lo que supone levantar una peña, lo que supone pues todos los domingos juntarse en el campo, que la gente vaya hasta Valencia. Yo creo que es muy bonito para ellos y es muy bonito para nosotros. Y lógicamente, pues hoy venimos una representación de todos los equipos más importantes, del Consejo de Administración, empleados del club. Creo que esta peña hay. Y esta tierra, esta comarca merece que Levante esté a la altura de todos ellos. Yo les digo que el año que viene vamos a estar aquí celebrando el 20 aniversario de la peña con un Levante en primera división, porque creo que nos lo merecemos, porque creo que vamos a conseguirlo, porque con el respaldo de todos los peñistas este equipo va a sacar los puntos suficientes y por supuesto que sí, el año que viene estaremos aquí.